les coses no són com ens pensem que com són. ens pensem que són. Guanyar no té per què ser bo i perdre ha de ser el pitjor. Exacte! No tot és blanc, no tot és negre. Obre els ulls i veuràs que hi ha milers de colors. Mira el moment, és el secret, gaudeix del que